Molt bona tarda. Divendres, 1:45, dos dies intensos. Us parlo en nom de la directora del centre d'estudis, la doctora Encarna Bodelón. És el moment de clausurar la 34a edició de les jornades IUS laboralistes. 34 és un número, jo crec, fantàstic, i que parla d'una consolidació de les jornades i també de la col·laboració entre el Centre d'Estudis i l'Associació Catalana de IUS Laboralistes, que sé que s'ha posat de manifest tant en la inauguració com al llarg de les jornades, però que vull remarcar molt especialment perquè entenem que li dona un valor afegit molt, molt important. Les notes que m'han preparat, al llarg de totes aquestes edicions hem tocat molts temes, en recordeu uns que probablement estan relacionats amb la matemàtica d'enguany, no? Vam parlar de la vulnerabilitat dels drets laborals i de protecció social dels treballadors, i el 2014, el 2015, dels drets laborals des de la perspectiva de la teoria general del contracte de la normativa internacional. Vèiem en aquesta última ponència, doncs, que l'element internacional sempre és present. El 18, les noves tecnologies i relacions laborals, tema que avui, si el tornéssim a fer, segurament donaria per moltíssim. El 19 ja parlàvem de treball, protecció, dona i igualtat. La igualtat ha aparegut en aquesta última intervenció. El 21 vam estar molt a la guait de la situació i vam parlar de treball, discriminació i Covid. El 22 vam parlar de l'impacte de la legislació i la doctrina de judicials del moment. I el 23 ja vam parlar d'igualtat i no discriminació en les relacions de treball. Enguany hem parlat de les llibertats en les relacions de treball i ja només el títol és absolutament interessant, perquè la paraula llibertat epistemològicament té moltes lectures diferents, i en el moment que ens trobem, fins i tot, és una paraula que està apropiada per totes les ideologies i pot donar lloc fins i tot a l'explicació de tota mena d'actuacions. Per tant, el que podia semblar una paraula clara, avui dia no és neutra, i està, penso que molt bé que haguem enfocat el títol des d'aquesta perspectiva, perquè realment, com hem vist en aquesta última ponència, i segur que amb totes les altres, dona molt joc. Hem tingut intervencions totes brillants i hem parlat, doncs, de l'anàlisi de la normativa de defensa del denunciant des d'una perspectiva de gènere, tema sempre necessari, l'autonomia col·lectiva i autonomia individual en la determinació del conveni aplicable, la llibertat d'aparença i dret de la pròpia imatge, la protecció dels drets de les persones treballadores pel Comitè Europeu de Drets Socials, la vulnerabilitat de les persones treballadores a l'entorn digital. I aquest matí hem tingut l'oportunitat de repensar el dret a la llibertat sindical, analitzar l'impacte de la protecció de dades en l'àmbit laboral i tractar la llibertat d'accés i permanència en el treball. Torno al principi, i amb aquesta polisèmia de la paraula llibertat actual, o que actualment es fa molt més de manifest, temes molt necessaris, perquè, com diuen els anglesos, res pot donar per descomptat, i a dia d'avui, doncs, determinades coses que semblaven molt consolidades o que semblaven molt establertes, doncs, es tornen a posar en qüestió o tornen a plantejar-se de manera diferent a com estàvem acostumats. Per tant, com sempre, arriba a temps, és una col·laboració fructífera i el planteja temes de tota l'actualitat que van a tocar aspectes molt tècnics, però també aspectes de reflexió i aspectes de context que a mi em sembla que han d'ajudar i s'han de tenir molt presents a l'hora de fer la feina. Acabo amb un agraïment a la participació i implicació de totes les persones ponents, i en especial a la coordinadora de les jornades, la magistrada Macarena Martínez, i al magistrat Xavier González de Rivera, que jo penso que han fet una feina excel·lent. El senyor Xavier González de Rivera, com saben, president de l'Associació Catalana de IUS Laboralistes. També agrair l'assistència a tots vostès a aquestes jornades, que segur que han estat
o esperem que hagin estat del seu interès. Hem tingut companys de fora de Catalunya que per temes d'horaris de transport ara no hi són, però any rere any aquesta presència de companys de la resta de l'Estat doncs és un exemple de l'interès, la singularitat i la importància de les jornades. Sense més, cedeixo la paraula al magistrat i amic Andreu Enfedaque, president de la Sala Social del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé, doncs un any més, un any especial a més per mi. L'Associació Catalana de Jurors Laboralistes dona la satisfacció i l'honor de cloure aquestes jornades. Aquestes jornades que tenen l'edició 34, però ja sabem els habituals que fa més anys que 34 que es celebren, ha hagut algun salt amb alguna anualitat, però evidentment tenen una, ens deien a la inauguració que érem ja les segones més antigues d'especialització en dret laboral. Això és un honor, és una satisfacció i és una càrrega també pels que cada vegada, cada any, les organitzeu amb l'ajut de l'administració pública, també del Consell General del Poder Judicial pel pacte o l'acord seguit que s'estableix amb la Generalitat de Catalunya per la formació judicial. I sembla doncs, que sempre hi ha el repte de mantenir un nivell que fins ara ha sigut sempre molt bo. I jo ja m'he repetit moltes vegades amb aquestes cloendes i sempre dic que per mi els factors han sigut perquè aquestes jornades tirin endavant, han sigut coses tan senzilles i tan complicades com els temes, els continguts i els ponents. En tots els casos, crec que totes les edicions s'ha mantingut un nivell molt alt. La prova més evident és tenir doncs, a la magistrada d'Espanya, al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que és molt per nosaltres, per molt que la proximitat i el coneixement i la seva afabilitat doncs, ens porti a vegades a una familiaritat gran, però que no ens ha de fer perdre la importància que suposa per nosaltres el que estigui assistint amb aquestes jornades. Home, no diré com no l'he hagut de presentar, l'ha presentat molt bé el Jordi, però jo sé que una vegada, i ella no segur que no se'n recorda, la van presentar com el seu nom i que treballa al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I vaig pensar, doncs home, sembla, és una persona molt planera, molt senzilla, però no hem d'oblidar mai doncs, que té un càrrec molt important i que té un tarannà i una relació amb nosaltres doncs, que és extraordinàriament positiu. Per tant, gràcies per la teva presència. I també perquè has dit, com sempre, moltes coses sàvies, perquè tu eres sàvia ja des de molt joveneta i aquesta saviesa es va incrementant. I després també has dit alguna cosa que jo és la que et mencionaré, evidentment, per veure, com que per aquí tinc companys de sala, allò que els jutges hem de resoldre el que ens pregunten. A més, ho has dit dues vegades. I jo, clar, com que és una cosa que sempre procuro dir-la, doncs m'agrada molt que la magistrada del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, doncs amb aquest aspecte, doncs també opini com jo. Hem de resoldre el que ens pregunten, encara que ens agradi molt per resoldre altres coses. I jo afegiria una altra cosa. I hem d'aplicar les lleis. No fer lleis una mica diferents perquè a vegades la història ens demostra que ens porta molts problemes i molts perjudicis. Això de dir, doncs mira, no hi ha llei d'això, però anem a fer una espècie de llei sobre això, que segur que quedarà molt bé i després la història ens demostra doncs, que no és encertat. Jo aquesta vegada, també aquest any, he fet una cosa que no havia fet a cap de les cloendes, que és venir a les jornades. Sempre començava dient, no he pogut, no m'he pogut organitzar, no he passat per aquí, ja sé que són les que han estat molt bé els temes, han estat molt bé els ponents, però ara parlaré, llavors parlava doncs, d'altres coses segurament de menys importància. Però aquest any he volgut estar aquí, a totes les ponències, des de la primera a l'última,
I bueno, l'administració, com sempre, que està amb tot, doncs ja m'ha trepitjat el que volia fer, que era comentar-les una mica, però també hem de respectar els assistents i no allargar-me molt sobre això. Però sempre hi ha alguna pinzellada, doncs, que m'agradaria fer. La professora Julia López, per exemple, va agradar molt l'enfocament que va fer de gènere del tema de les denúncies. Bueno, hi ha una paraula aquí en anglès d'aquestes que els que no en sabem no en teníem el que era, però es veu que és el de presentar denúncies, la protecció dels denunciants. I aquest aspecte tan bo que va dir de que no es tracta tant de protegir el denunciat és eliminar una mica la por, va dir la Júlia. I és veritat, perquè és aquesta por a la represàlia, aquesta por a el que em pugui passar amb això, el que molts cops priva d'una activitat molt convenient, que és la denúncia. La ponència de l'Alberto Pastor, us deia la tria de temes. Quantes vegades toquem temes de dret individual i toquem molt poc de dret col·lectiu? I sabem molt poc, almenys jo, de dret col·lectiu. L'Albert Pastor ens va parlar del tema dels conflictes, dels convenis col·lectius. I clar, ho va fer d'una manera molt clara, molt sistemàtica, i ens va aclarir molts temes i ens va crear moltes més dubtes. Que també es tracta d'això, de la Macarena, que hem de dir que ja la coneixo de la sala, i amb el seu tema de la llibertat d'apariència i dret a la pròpia imatge va ser molt clar, molt, molt il·lustratiu i molt adaptat a la realitat i als problemes que es presenten. També la inspectora de treball ens va donar, a l'última sessió, ens va donar també una visió molt, molt especial, que poques vegades veiem, de com veu la relació laboral, la inspecció de treball, un element essencial al funcionament del nostre sistema. Vam també tenir una persona que és també d'aquí, com la Lourdes, però que està en un organisme internacional, el Comitè Europeu de Drets Socials. I va ser molt interessant el que ens va explicar. I jo crec que també molt interessant el que no es va explicar, però ens va insinuar. Després em va haver de marxar de pressa, però a mi m'hagués agradat també preguntar-li algunes coses que van quedar una mica al tinter. La Sara Posse, que és magistrada de la sala, també ens va fer una exposició molt raonada, molt tranquil·la. Ella deia que estava malalta i jo dono fe perquè vaig deliberar amb ella el dia abans i és que estava fatal, però bueno, es va recuperar, perquè això de la saviesa pues, també va molt bé per superar tot tipus de malalties. I ens va explicar molt bé el tema de la vulnerabilitat de les persones treballadores i el tema del teletreball. Aquest teletreball que pot ser una jornada afegida, especialment a les dones. Què més vam tenir? Pues avui hem tingut el Miquel Falguera. Pues el Miquel Falguera pues té moltíssimes... És un savi, un altre savi, i té moltes qualitats i té un defecte, que és que al final... Es menja més de la meitat de les coses que sap. Llavors, avui jo sé que anava passant el de llonces, les fitxes que sortien, tal, i encara, doncs clar, com que ell es pensa que tots ho sabem tot com ell, doncs ell, això m'ho salto, sortint no sé què a la Seguretat Social, doncs això no. Dic, home, que és que això li passa molt al Miquel. Sort que a consulta, llavors sí que funciona bé. Deu ser una cosa com la intel·ligència artificial. Quan dius, bueno, Miquel, però això com està? Això està establert pel Suprem, el tal fa 20 anys era així, ara és això i ara és això. Llavors sí, a les consultes funciona bé, però quan vol parlar, l'únic que feia és que estava allà espantat amb el que el va presentar, tenia por de no passar-se de temps i el va complir escrupolosament. Entre nosaltres, un antic comunista sempre és molt complidor de les normes. I així es veiem que per primera vegada a la història hem arribat a la cloenda a l'hora prevista. I bueno, ja què us haig de dir dels d'avui, perquè hem estat tots aquí i ho hem sentit. La Emma, el Guillem Bernat, que interessant el tema de les càmeres.
Jo em semblava que ja m'ho sabia, però bueno, ens han dit moltes coses de les càmeres que ens faran, com deia la magistrada, anar al Google, però no per mirar les sentències del TJUE, que això ho fem cada dia, de bon matí, sinó per veure tot això de les càmeres, a veure què és el que passa i si verdaderament estem tan perduts com no. Bueno, lo de l'Ignasi Beltran, això ja em nego a comentar-ho, perquè m'ha provocat una angoixa tal, que jo si m'hagués atrevit a fer preguntes, hagués preguntat, escolta, Ignasi, digue'ns a veure quin artilugi ens podrem situar perquè no ens passin tots aquests mals i ens entrin a dins i se n'enterin del que pensem, que això pot ser terrible. Però verdaderament era molt encertat. Sort que ell cada vegada ens estava dient, amb un futur, penseu que el futur, i tot això jo em sembla que ja existeix i no ens adentrarem. Amb la qual cosa, la cosa ha sigut angoixant, però bé hem de saber, com deien els avis, de què morirem. Perquè per estar almenys preparats amb això. Doncs bé, no us vull entretenir més, només dius que, en fi, que l'any que ve l'edició 35, jo crec que hem de seguir amb aquesta integració de tres estaments que sempre han estat amb aquestes jornades, amb més pes o amb menys pes de l'un d'un altre. Els professionals del dret, advocats, graduats socials, els membres de l'acadèmia, els catedràtics, els professors, i després també els jutges, que també tenim el nostre paper amb això. M'ha agradat molt també, per posar una altra idea del Miquel Falguera, tot això de que les comissions paritàries resolguessin i no ens ho passessin tots els jutges. I faltava dir i que els convenis no es deixin les coses indeterminades pensant això ja ho faran els jutges i ja ens queixarem del que resolen els jutges. Com veieu, això són, aquestes són les jornades, les que ens esperen seran segur iguals o millors i podrem celebrar-les tots junts, els que estiguem presents. Amb aquest desig, doncs, declaro concloses les 34 jornades catalanes de dret social. Moltes gràcies a tots i a totes.